Hola, bon dia. Avui parlarem de les emocions. Què són les emocions? Doncs les emocions són les reaccions que tenim, naturals i particulars alhora, cadascú, davant les coses que passen al nostre entorn. Tot el que passa pot ser una cosa que presenciem, una cosa de la que tenim informació o una cosa que pensem, també, que evoquem. Per tant, és la manera que tenim natural de relacionar-nos amb tot el nostre entorn. Per exemple, una emoció, podem tenir alegria, una tristesa, fàstic, por, etc. Les emocions tenen a veure amb la nostra ment i amb la nostra part física. Per exemple, davant de la por, doncs segurament que som incapaços de pensar, quedem col·lapsats i alhora sentir suors fredes o impedir-nos moure'ns. Per tant, és tot el nostre cos, ment i físic, que reacciona. Les emocions no són ni bones ni dolentes per ser, per elles mateixes, sinó que poden ser negatives o positives. Això sí. I com afecten les emocions a nosaltres? O sigui, com és aquesta relació de l'entorn amb nosaltres com a persones? Doncs afecten molt el nostre benestar general i també afecta els nostres valors, els nostres valors que tenim, com valorem les coses que passen. D'acord? Bé, una petita exposició i llavors ara passarem que al butlletí hi haurà unes propostes per fer en el que treballarem sobre les emocions. D'acord? Bon dia.